El govern del Botànic ha exclòs la intersindical valenciana de la Mesa General de Negociació del Personal Laboral, Estatutari i Funcionari. Una situació injusta i incomprensible, ja que ha sigut el sindicat més votat en la Generalitat i el tercer que més delegats i delegades ha aconseguit. No ha sigut l'única força sindical marginada pel Consell. FESES, que ha resultat segon en nombre de vots, també s'ha quedat fora. D'esta manera, el Botànic priva de veu en la negociació col·lectiva vora la meitat de les persones participants en les eleccions sindicals. La decisió que ha pres el Botànic és profundament antidemocràtica en deixar una part important del personal de la funció pública valenciana sense representació en la Mesa General de la Funció Pública. Això suposa que caldrà buscar altres mecanismes al marge de la Mesa General de Negociació per a poder negociar els temes que afecten directament a aquest personal. Intersindical recorrerà la Constitució de la Mesa General, que es basa en una interpretació restrictiva de l'article 36.3 del TREBEP d'una sentència del Tribunal Suprem referida a un Ajuntament d'Astúries. El govern valencià va comunicar en juny que estàvem en la Mesa General de Negociació. Des de juny no hem tingut una comunicació oficial per escrit sobre la nostra exclusió de la Mesa General, el qual ha suposat una indefensió. No hem pogut ni argumentar ni hem pogut presentar al·legacions a una decisió consumada de la qual s'hem enterat a través de les xarxes socials. Davant d'este greu atac als drets sindicals de les treballadores i els treballadors, Intersindical Valenciana anuncia nombroses mobilitzacions. La primera el 5 de novembre a les 11 al Palau de la Generalitat.